L'Atlètic s'ha proclamat aquest diumenge campió de la Copa del Rei en derrotar el Polo a la final. Després d'acabar el temps reglamentari amb empat a 1, la victòria s'ha decidit a la tanda dels shootouts per 3-2. És el 15è títol per al club de Can Sales, que es treu l'espineta que tenia clavada de les dues últimes edicions, quan va perdre aquest trofeu contra els barcelonins. El Polo ha dominat el primer quart clarament i es podia haver posat per davant si hagués materialitzat algun dels tres penals corners llançats. En el segon, Xavi Lleonart ha llançat el pal i en el tercer s'ha protestat uns possibles peus d'Oriol Malgosa. En el segon quart del partit ha estat més equilibrat. Una mala recepció de l'Atlètic en el primer penal ha evitat el primer llançament entre els tres pals. I tot seguit ha arribat al 0-1. En un contracop, Àlex Casasalles ha superat Marc Calzada. Els de Roger Pallarols han reaccionat immediatament i en el segon penal, Marsellès ha fet l'empat. Els porters han estat els protagonistes en els dos últims penals, evitant així un segon gol. La segona meitat ha estat de clar domini groc i negre. L'Atlètic podia haver marcat mitjançant Pol Parrilla i Marc Voltor, però al final s'ha arribat amb l'1-1 i deixant-ho tot per als shootouts. El Polo ha fallat els dos primers mitjançant David Alegre i Roger Pedrós, que no han pogut amb Calzada. En canvi, Iñaki Freixa i Jan Malgosa han col·locat el 2-0 per als agarencs. Els errors de Voltor i Albert Beltran han donat vida al Polo, que amb els gols de Matías Rey i Manel Terraza han empatat. Sallés, però, en l'últim llançament no ha perdonat. Penso que la primera part hem jugat molt malament i a la segona, doncs, quan hem perdut una mica, hem parlat de perdre una mica la por i de, nois, si la volem guanyar s'ha d'anar per ella, si no, no la guanyarem. I la veritat és que hi ha hagut un canvi, bueno, no dic d'actitud, però sí de mentalitat d'anar pel partit, d'anar-los a buscar, d'anar-los a atacar. Dic que estic molt content per aquests dos anys, doncs, d'haver perdut gran part de l'equip, tornar a fer un equip, tornar a apostar per gent jove, per gent del club, i tenir el premi grandiós de poder guanyar un títol, doncs és per estar satisfets, està clar. Nos hemos hundido físicamente, no podíamos más. Nosotros hemos competido francamente bien en la primera parte, creo que hemos sido bastante superiores al Atlético en la primera parte, también esa superioridad luego hay que plasmarla, o sea, si no cierras los partidos, pues pasan estas cosas. El capità de l'Atlètic, Iñaki Freixa, s'ha emportat el guardó al màxim golejador de la competició i el davanter del Polo, l'agarenc Xavi Lleonart, el de millor jugador de la Copa.